Tema 5. Literatura dels anys 20 i 30. Apartat primer. Introducció. En la poesia durant aquests anys hi conviuen dues grans tendències, la poesia postsimbolista i la poesia avantguardista. La línia dominant dins el panorama literari català és la postsimbolista. Aquesta és l'hereu directa dels plantejaments noucentistes. La poesia postsimbolista es caracteritza principalment per radicalitzar i extremar els plantejaments mitjançant l'anomenada poesia pura, una poesia absolutament independent de la realitat quotidiana, vàlida per ella mateixa sense necessitat de recórrer al seu significat, racionalment i estèticament completa. Es tracta d'una poesia hermètica, exigent i sofisticada. Del seu desxiframent, el lector n'extreu un plaer intel·lectual suplementari. El llenguatge és sotmès a un exigent i intens procés d'elaboració intel·lectual i estilística per tal d'arribar al valor absolut de la paraula poètica. La recerca constant de la musicalitat esdevé una obsessió per a aquests nous autors. El poeta es presenta aïllat de la resta dels homes i rebutja la realitat quotidiana. Com a autors d'aquest gènere destaquen la figura de Carles Riba o Joaquim Folguera. La novel·la va patir una greu crisi durant el segle XX. Després de la publicació de l'última novel·la modernista, s'inicià una sequera novel·lística important, que durarà uns anys. No obstant, com el públic lector la demandava, es va obrir un debat sobre el tema de si suplir la manca de tradició autòctona a través de traduccions de clàssics universals del gènere o si proposar una novel·la de consum. Finalment, aquesta crisi es va superar gràcies al noucentisme i la seva tasca normativitzadora, a la professionalització de l'intel·lectual que s'entronca la via de les institucions. Per tant, l'escriptor ha de cercar camins reals de professionalització i això l'aboca al conreu d'un gènere de consum més ampli com és la novel·la. Els autors de les primeres novel·les es poden agrupar en 4 apartats. En primer lloc, els que ja procedeixen del modernisme, com n'és el cas de Joan Puig i Ferreter o Víctor Català. En segon lloc, els que conreen la novel·la psicològica, caracteritzada per ambientos burgesos, l'anàlisi del món interior i el subjectivisme, que segueixen el model de les obres d'Ulisses de James Joyce, com n'és el cas de Carles Soldevila, amb la seva trilogia Fanny, Eva i Valentina, o Mercè Rodoreda, en les seves primeres obres. En tercer lloc, els que conreen la novel·la de crítica social, com n'és el cas de Joan Maria de Sagarra. I per últim, els que fan contes i prosa periodística, com per exemple Espriu i Calders. En el gènere teatral es diferencien 3 períodes. El primer, el del teatre dels anys 20, que es centra en l'alta comèdia o comèdia burgesa. Després, els dels anys 30, que tracta la crítica burgesa. I per últim, el de la Guerra Civil, que fou de caràcter revolucionari. El teatre dels anys 20, el de la comèdia burgesa, es caracteritza per presentar situacions molt dramàtiques. Els personatges que es presenten són cultes i refinats. Es mouen en ambients burgesos i solucionen els seus problemes d'una forma educada i amable. Un exemple d'aquest teatre seria l'obra de Soldevila, Civilitzats tanmateix. Durant els anys 30, la proclamació de la Segona República va suposar per al teatre l'inici d'un període d'esperances. Sorgirà, doncs, un nou gènere, el teatre de crítica burgesa, que es centra a qüestionar els fonaments ideològics de la burgesia com a classe social. L'any 1936, l'esclat de la Guerra Civil va suposar per al teatre la convergència a una temàtica revolucionària alentada per sindicats com la UGT o la CNT. Apartat segon. Bartomeu Rosselló Porcel. Bartomeu Rosselló Porcel va néixer a Palma. D'origen humil, estudià el batxillerat a Mallorca i posteriorment estudià Filosofia i Lletres a Barcelona. Acabada la carrera, es traslladà a Madrid per enllestir oposicions. Un any més tard, quan va esclatar la Guerra Civil espanyola, tornà a Barcelona i col·laborà en diverses tasques culturals, fins que va haver d'incorporar-se a l'exèrcit. Va morir poc després per una tuberculosi. La seva poesia es caracteritza per rebre influència del surrealisme, del neopopularisme, de la poesia castellana del grup del 27 i utilitzar alguns trets de la poesia pura derivada del simbolisme. La seva obra va ser breu però intensa. Des dels seus inicis, la seva poesia fugia de l'estètica de l'escola mallorquina, influenciada per Alcover i Costa i Llobera. El seu primer llibre, 9 poemes, inaugura un cicle en la poesia mallorquina contemporània, ja que es preocupa d'incorporar la literatura de les Balears als corrents peninsulars. El seu segon llibre, Quadern de sonets, és una mostra de la seva llibertat creativa, on incorpora algunes influències de Góngora.
Poc després de la seva mort es va publicar Imitació al foc, que constitueix l'obra de maduresa de Rosselló Porcel, que ha estat considerada en els anys posteriors un dels llibres fonamentals en la poesia catalana del segle XX. És el llibre que culmina la seva evolució poètica, reflex de múltiples models com el neopopularisme, la poesia barroca i culterana, el postsimbolisme i el surrealisme. Es divideix en 3 parts: Firencesa, la primera, Rosa secreta, la segona, i Arbre de flames, la última. Finalment, cal destacar el poema A Mallorca durant la Guerra Civil, on el poeta expressa tota l'enyorança que sent lluny de la seva terra, en aquell moment ocupada per les tropes insurgents.